Catalunya és un país de grans investigadors mèdics. En el decurs de la seva història, el Principat i el conjunt dels països catalans han donat personalitats que han estat decisives en l'avenç de la ciència mèdica, en la investigació de malalties i en el descobriment dels mitjans per combatre-les i erradicar-les. No obstant això, molts d'ells són grans desconeguts. Per la seva condició de catalans, el poder espanyol els ha ocultat deliberadament. Un fet més que confirma que la genialitat catalana sempre ha representat un problema pel poder espanyol. En aquesta sèrie presentem 15 documentals que posen de relleu la transcendència universal de les seves investigacions. Des d'Arnau de Vilanova, que al segle XIII va ser el primer metge que investigava i provava de forma satisfactòria els efectes terapèutics d'alguns elements químics sobre el cos humà, fins al doctor Roc Piferrer, que fa 50 anys es convertia en el primer cirurgià del món a operar amb èxit un pacient en plena crisi coronària. I entremig coneixerem la història personal i la decisiva contribució al progrés de la ciència mèdica de personalitats de la talla de Cresques Aviatar, que al segle XV es convertia en el primer oftalmòleg del món a operar amb èxit unes catarates. O del doctor Ferran, que al segle XIX inventaria la vacuna contra el còlera. O del doctor Trueta, que l'any 1934 va inventar un sistema d'intervenció quirúrgica que prevenia la gangrena. O del doctor Duran i Jordà, que el 1936 va inventar els bancs de sang i el sistema de transfusió a distància. Des del canal d'Història Fem Història volem divulgar i posar en coneixement de la societat allò que ha estat deliberadament ocultat, les grans contribucions catalanes al progrés de la ciència mèdica universal.